S'ha de desmitificar que l'agricultura és una cosa estranya, simplement és una cosa normal, com un ofici com qualsevol altre. Jo no em venia pas de venir de família de pagès, però com que m'agradava. Ostres, és molt sol, això. O sigui, és realment sol. Pots morir aquí al mig que no ho sabrà ningú. Ma mare, quan vingui de treballar. I això és una cosa que passa arreu de tot el camp català. Això està claríssim, el camp s'ha buidat. S'ha especialitzat l'agricultura, les cases s'han buidat i ara les explotacions són unipersonals o bàsicament són allò que es podria mal entendre professionalitzades, és a dir, que vas a treballar com qui va a l'oficina allà, doncs, a que sé, a la zona franca a treballar, no? Havia de ser una altra cosa, això. Aquí jo quan vaig arribar, estem parlant de fa només 11 anys, encara que sembli molt, de fet és molt però és poc. Ostres, aquí hi havia gent. Però hi havia molta gent. Doncs ara mateix amb l'agricultura tenim un moment bastant crític, com feia anys que no es veia. Que ara hi ha hagut una inflació bestial amb l'alimentació, foteu-vos tots. Foteu-vos? Per què? Perquè s'heu carregat tant l'administració com consumidors. El consumidor que és inconscient s'ha carregat tot el teixit local i pròxim, productiu, de tot. No només d'alimentació. No només d'alimentació, de tot. S'ha carregat tot, o sigui, estem ara que ens pensem que tot pot vindre fàcilment amb un vaixell des de l'altra punta del món.